Hola, bon dia. Aquest és com el desè cop que faig aquest vídeo, ho intento fer, perquè sé tan poc com comptar com fer vídeos, o sigui, potser és el 21è. En tot cas, volia fer com una introducció, perquè això són coses que es fan en els vídeos pros, d'aquest vídeo, bàsicament, valga la redundància, no? Ara he quedat amb el Joan per anar a recollir una mica de merda, perquè després del desconfinament i que la gent hagi anat a la muntanya i que s'hagi democratitzat la muntanya, la societat continua sent la que és i continua sent una merda que no se't respecta. Llavors, veurem com ha quedat la muntanya després d'això, veurem com és la gent, almenys del meu poble, no sé si es pot extrapolar, jo crec que sí, i veurem o hauríem de reflexionar una mica sobre si ens mereixem anar a la muntanya o tenir el dret, si no la podem respectar, si som uns cabrons que no toquem ni cinc, perquè sincerament el mateix esforç que fas en portar la merda a la muntanya és el que has de fer per tornar-lo. No hi ha més, i la merda de la muntanya no surt de sota les pedres, no surt com bolets, saps? La portem nosaltres. Bueno, amb tot això, doncs, fins ara. En Joan en general no és un noi que arribi gaire puntual, i no sé quina hora hem quedat, però fa una estona. Molt bé! Vinga! Doncs ara estem anant a la Font de Can Bac i, bueno, el Joan va dir que està bastant malament. La imatge és una mica desoladora, la veritat, perquè tu dius tota aquella merda que hi havia a baix... Molt bé! Que surrealista, els dos gravant. Quina càmera més guapa que tens, tio! Sí, crec que te l'he robat. És la mateixa que la teva. Algú ha recollit i ha deixat el bosc impecable, però ara... Ara ho veurem. Videodocumentarem la teva reacció, Pau. Pot ser la meva última reacció a la vida, Et pillo un hamacuco i et moris. Què estàs fent? Sembla que estiguis esnifant cocaïna, Pau. Ho estic fent, tio. Què fas? M'han trucat. I no tinc tàctil. Aquests guants són nous, tio. L'Oriol m'ha trucat, l'Oriol Bueno. A veure, ha trucat. Aquest vídeo. Això és una basura amb merda? Sí, i liquidillo. Hi ha liquidillo. Que asco! Bueno, Pau, ves cap allà, a la zona on hi ha les pedretes. A priori no es veu res, sembla bastant net. Sí, està limpio! Vols que fem una primera expedició? Abans de començar a recollir coses. Una ampolla. Una ampolleta, ves comptant. Quantes coses? Seguim cap amunt, És tristíssim. És molt heavy, això. Va, xaval, treu les bosses. Que asco, tio. Que asco. Que som tots part d'aquest gran univers. No tenim poder, tot és cedit, no posseïm res. Entendrem que som tots part d'aquest gran univers. No tenim poder, tot és cedit, no posseïm res. I aquí tenim el gran dubte. Compresa o mascareta Panyal. o panyal o tot. Què és? És compresa. És compresa. No és mascareta. Piti. Piti. I mira això, Pau. Piti. Si hi ha algun dofí per aquí, què? Ja, Ens quedarà ja. mort. O una tortugueta. Que hem de matar 40 tofins. Puta! Piti. Plàsticos. De tubo. Això són gots de tubo. Els gots de tubo que hem trobat. Doncs ja hem netejat una mica la Font de Can Bac i hem trobat molts gots de tubos. La gent podia fer servir menys gots de tubos i menjar més tubuèrculs. Però no utilitzis got de tubo. Menys... Au! Què passa? Aquesta càmera que portes Va bastant bé. és waterproof? No ho sé, ho podem provar. Va, I aquest cotxe que portes és waterproof. provem-ho. Molt bé, estem aquí gravant-nos perquè anem a llançar la brossa.